En plena feina hem trobat els voluntaris del col·lectiu Vall de Vernissa a la finca agrícola del Racó del Pi, en Almiserà. Aquest és el primer acord de custòdia del territori entre la propietària de la finca, l'Associació d'Agricultura Ecològica Nerolí i l'Ecomuseu Vernissa Viu. Un acord on es reconvertirà aquest terreny en una finca d'agricultura ecològica i es crearà en ella l'itinerari per la història dels conreus del País Valencià. L'Ecomuseu enguany ha preparat un projecte de voluntariat pels conreus valencians, es denomina així, i l'objectiu d'aquest voluntariat és poder col·laborar amb els propietaris que han arribat a acords de custòdia amb l'Ecomuseu a regenerar determinats espais agrícoles o forestals. Estem en la finca amb la propietària de la qual ha signat l'acord de custòdia, i aquest acord de custòdia està signat en tres parts. Una és l'associació Neroli, que és una associació especialitzada en agricultura ecològica, l'altra la propietària de la finca té al voltant de 4,5 hectàrees, i en tercer lloc l'Ecomuseu Vernissa Viu. Estem en un procés de transformació de monocultiu de taronger a una finca agrícola en secà, fruiters i regadiu, i horta i cultius tradicionals. És una mena de comboi entre l'associació que porta la finca, els amos de la mateixa, l'Ecomuseu com a manejador o espentador de la custòdia i el voluntariat. És una gent que ve de Baes, molt voluntariosa, que trau unes hores del seu temps lliure de l'estiu per a tirar una maneta en diferents llocs, com en este d'Almiserà. Actualment s'estan negociant un total de 10 acords de custòdia a tota la Vall de Vernissa i en breu es materialitzaran en noves signatures d'altres projectes.